L'Ajuntament de Can de Bano és un espai lliure de LGTBI-fòbia, tal com demostra aquest adhesiu que hi ha a la porta de l'edifici consistorial. La voluntat del mateix Ajuntament és fer extensiva aquesta actitud a la resta del municipi amb l'ajuda dels comerços i establiments locals. Per això aquest mateix adhesiu es repartirà a tots ells i es demana que s'enganxi a les portes o aparadors de manera que sigui ben visible. Una manera simbòlica per recordar que cal assolir la igualtat entre totes les persones respectant les diferències entre tots. Des de l'Ajuntament de Can de Bano volem contribuir i visibilitzar el col·lectiu LGTBI, que sobretot tenint en compte que les zones més rurals sempre ha estat com més tancat, ha estat molt més hermètic en relació a la sexualitat. Amb l'objectiu de tractar a tothom per igual, hem fet unes enganxines que les enviarem a tots els establiments del nostre poble perquè les enganxin a les portes i als aparadors dels establiments per assolir la igualtat a tothom. Des de Can de Bano també tenen al cap que es pugui commemorar el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI que se celebra a finals del mes de juny. Des de l'Ajuntament estem treballant amb el dia 28, que és la festa de la LGTBI, que es faran moltes activitats durant tot el dia, però en vez del dia 28 ho passem al 26, perquè el 28 és dilluns i no és un dia que no és festiu, ho passem en el dia 26, el que passa que estem treballant amb tot el que s'ha de fer i encara no ho tenim tot ben lligat. Més endavant es concretaran els actes d'aquesta jornada festiva i reivindicativa al municipi. L'Ajuntament, més enllà de la regidoria corresponent, també compta amb un tècnic voluntari responsable de desenvolupar accions en aquest àmbit. Petites passes com aquestes volen ajudar a normalitzar i visibilitzar col·lectius oprimits històricament amb la col·laboració de la població.